Bon vespre a tothom. Gràcies per haver vingut. El col·lectiu 25 d'abril, dintre del cicle de la Catalunya d'art, té avui el gust i l'honor de presentar un orador que podien dir d'excepció, el jutge Santiago Vidal. Això ha sigut possible gràcies als bons oficis del senador de la Selva, Javier Rufà, i del seu grup d'Esquerra, del grup contestada, Josep Rufà, i del grup contestada Esquerra Republicana. I ell concluirà l'acte després del torn de preguntes que gustosament se sometrà al nostre convidat. Oh, i tant. Què hem de dir del nostre convidat? Ha sortit molt a la televisió, però poca gent sap que va néixer a Sant Sadurní d'Anoia el 15 de juliol de 1954. És un home molt jove, és més jove que jo. És un jutge català, evidentment, magistrat de l'Audiència Provincial i membre de Jutges per la Democràcia. Actualment és senador al Senat espanyol dins del grup d'Esquerra Republicana. Llicenciat en dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, va exercir d'advocat laboralista durant uns anys, fins que l'any 1989 va aconseguir la plaça de jutge. Va exercir el jutjat de primera instància d'Arenys de Mar, on es va especialitzar en dret penal, i a Sabadell, abans de ser nomenat titular del jutjat penal número 3 de Barcelona. També és professor de dret penal i criminologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i ha escrit publicacions sobre diversos temes, entre ells drets penals, violència domèstica i llengua catalana a la justícia. El seu currículum és molt més ampli, però l'hem volgut resumir una mica. Col·labora habitualment en diversos mitjans de comunicació i s'ha destacat per dictar sentències de caràcter progressista en contra de la discriminació racial i de gènere i per la protecció dels menors. També contra l'abús que, al seu entendre, es fa de la figura de l'indult governamental a Espanya i en contra de la corrupció. Advocat en diverses ocasions per la modernització del sistema judicial espanyol i en contra de les taxes judicials. Ha criticat la llei immobiliària espanyola i ha advocat en favor de la dació en pagaments. Està molt relacionat amb la defensa de l'ús del català a la judicatura i a favor de l'independentisme. Va liderar un grup de treball que redactà un esborrany per una futura Constitució de Catalunya. I com a primícia mundial, ens ho acaba de dir ara, aquest projecte de Constitució ja està enllestit i es lliurarà aquest dia 11 oficialment a la mesa del Parlament de Catalunya. Per aquest motiu, ja a l'esborrany, el Consell General del Poder Judicial va citar a declarar, com és bastant sabut, i el mateix Consell General va suspendre per 3 anys. La qual cosa, entre altres coses, li ha permès dedicar-se profundament a altres temes. Però no l'han pogut expulsar de la judicatura perquè, segons pensen tots, això va ser una injustícia. A les eleccions locals de Barcelona el 2015 va tancar la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya i a les eleccions generals espanyoles de 2015 fou el cap de llista de la coalició entre Esquerra Republicana i Catalunya Sí al Senat d'Espanya i escollit senador. Càrrec que, fins a les noves... el resultat de les properes eleccions seguirà ostentant. Repetim, gràcies en nom del col·lectiu 25 d'abril per haver vingut i amb vosaltres el jutge i català Santiago Vidal. Moltes gràcies. Molt bé, bona tarda. Gràcies a tots per ser aquí. Us he de confessar que amb el que va d'any ja porto gairebé un centenar de conferències i actes, però a pocs llocs he vist una sala tan bonica com aquesta. I val la pena, que quan vas a un lloc i veus que conserven la tradició amb aquests arcs de volta gòtica, en fi, felicitats pel que teniu també de patrimoni històric, aprofito per dir-ho. Josep, moltes gràcies per convidar-me al teu poble, sempre és un honor. En Josep i jo no ens coneixíem fins a les eleccions, fins al mes de novembre, que vam començar la campanya electoral, i jo us puc dir que en aquests 6 mesos de convivència, excepte dormir al mateix llit i al mateix hotel, bé, al mateix hotel sí que hi hem dormit, però al mateix llit, a la mateixa habitació i al mateix llit no, però a part d'això, hem passat moltes hores junts, moltes, perquè com us podeu imaginar, quan vas a treballar a un altre lloc, com és Madrid, tot i que en el Senat, us he de dir que només s'hi va treballar dimarts, dimecres i dijous, 3 dies. Després parlarem si us sembla si val la pena mantenir una institució així o no, això ho podem comentar. Però, esclar, nosaltres què fem? Jo no m'imagino, sí, m'ho imagino, segur que tu hi estaràs d'acord, que molts senadors del PP i del PSOE el dilluns i el divendres se'n deuen anar de vacances. Nosaltres, els dilluns i els divendres, fem territori.
I avui, encara que no és divendres, perquè és dijous, puc estar aquí perquè, com sabeu, ahir es van dissoldre les Corts Generals i, per tant, en Josep i jo estem, com aquell que diu, en suspensió de funcions. Jo, el seu cap de llista, portaveu del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, estic a la Diputació Permanent, amb companys i companyes tan fantàstics i magnífics com la Rita Barberà, el senyor Montilla, el senyor García Albiol, etcètera, etcètera. O sigui, segur que m'ho passaré molt bé aquests dos mesos. En Josep, doncs, segurament, o ell us ho dirà, però jo estic convençut que ha vist l'èxit de la feina que han fet aquests 4 mesos, malgrat haver sigut molt pocs, defensant Catalunya, més que Esquerra Republicana, defensant Catalunya en el govern, davant del govern central de Madrid i les institucions espanyoles. Estic segur que repetirà llista i estic segur que els ciutadans, els electors del seu territori, d'aquí el tornareu a votar, perquè a mi m'agradaria molt tornar a tenir en Josep en l'equip de treball, que ara sí, aquesta vegada estarem no 4 anys, sinó que estarem un any i mig aproximadament, que és el que tardarem a anar-nos-en i constituir el nostre propi estat, la futura República de Catalunya. I d'això és del que us he vingut a parlar avui una mica. Comentava ara amb aquest tall de televisió local que m'han fet que durant l'any 2000, entre el període de 2010 a 2015, el que hem estat fent per aconseguir eixamplar la base social de catalans que vegin que la independència de la nostra nació és l'únic camí per aconseguir tenir un estat com ens mereixem, sabeu que l'any 2010, segons les enquestes del CEOS, del Centre d'Estudis d'Opinió Públic, un 23-24% de la gent estava a favor de la independència de Catalunya. L'última enquesta del mes de desembre, oficial, del mes de desembre del 2015, ho situa al voltant d'un 71%. 71%. Amb alguns matisos, perquè dins d'aquest 71%, jo us diria que hi ha un 55% aproximadament que té molt clar que hem de ser un estat independent i una república, i després hi ha aquest aproximadament 15-16-17% que el que voldrien és encara fer un últim intent, i tenen tot el dret del món, jo sóc el primer que els reconec, voldríem fer un últim intent de trobar un encaix de Catalunya dins l'estat espanyol a través d'un estat federal. Tots aquests companys, amb els pocs mesos que han anat passant, i companyes, ja s'han anat desenganyant a poc, i per si algú dels que esteu a la sala, perquè em diuen sobretot que aquest és un acte transversal, no és un acte de partit, i així ho vull deixar molt clar, doncs aquells que encara creguin en aquesta oportunitat, que insisteixo, és molt legítima, i tant de bo hagués estat possible en el seu dia, us ho dic sincerament, en canvi avui en dia i en els propers anys es anirà veient que és impossible. I us explicaré algunes coses reals, concretes del dia a dia, que espero que es vendeixin els dubtes d'aquells que encara en puguin tenir. D'aquells que encara puguin dir, sí, home, ara encara falta un últim intent, provem-ho, etcètera, etcètera. Com deia molt bé en Joan Tardà, i si hi ha algú de Convergència, també ho va dir en Quico Homs, no ho va dir gent de la CUP perquè no hi són, a Madrid, senzillament, si no ho haguessin dit, caldria que els màxims dirigents del PSOE, perquè amb el PP ja no hi podem comptar en aquest últim intent, caldria que els màxims dirigents del PSOE tornessin a néixer. I esclar, la vida només es neix una vegada, per tant ho tenim francament complicat. I entendreu el per què us dic això. Qualsevol cas és una via que s'ha d'exaurir, s'ha d'acabar, i quan a finals de l'any que ve, del 2017, amb aquest procés, amb aquest full de ruta que jo ara intentaré explicar-vos, arribi un moment en què s'hagi de prendre la decisió definitiva, que és aprovar el referèndum constitucional de creació del nou estat, jo espero que no només a l'aproximadament entre 55-60% de catalans que ja tenen clar en aquests moments la via de la independència, sinó que també s'hi sumin aquests 10-12-15% de catalans progressistes, federalistes, però que ja hauran vist llavors que no hi ha cap possibilitat que Espanya es converteixi en les dues coses que són bàsiques i que són essencials perquè tingués alguna possibilitat aquesta anomenada tercera via. Primer, que es converteixi en una república i, per tant, deixi de ser una monarquia, estic parlant d'Espanya, i que es converteixi en un estat federal i deixi d'estar un estat centralista, que és el que és ara, un estat unitari. Doncs, com veureu, aquesta hipòtesi avui en dia ja és
Abans era improbable, francament, però és que avui en dia és gairebé impossible. Per explicar-vos on estem, perquè no es tracta de mirar tots els greuges i tot el que ha passat en els últims 10 anys, des de que, com sabeu, l'últim intent real per via política i jurídica de trobar un encaix de Catalunya dins d'Espanya, estic parlant de l'any 2006, la va intentar el govern tripartit del PSC, Iniciativa i Esquerra Republicana, amb el vistiplau, ho vull deixar ben clar, de Convergència i Unió i del PSC, perquè es va aprovar pel 83,4% dels diputats de la Cambra. Els únics que van votar en contra van ser el PP. Llavors Ciudadanos no existia, us ho recordo, l'any 2006. Doncs va ser el famós Estatut de Miravet, que el vam enviar a Madrid, que sense esmentar-ho de manera literal, però en el fons, aquells de vosaltres que se l'hagin pogut llegir, ara ja té 10 anys d'història, no? Haureu vist que el que dissenyava era això, una Espanya federal. Monàrquica, és cert, perquè l'Estatut del 2006 no plantejava la supressió de la monarquia, però entre línies es veia venir que perquè aquell estat federal que allà els hi proposàvem al govern de Madrid acabés consolidant-se, un dia o altre, no era urgent en aquell moment, un dia o altre hauríem de suprimir la monarquia, hauríem de convidar el rei, en aquell moment era Juan Carlos, ara el Felip VI, hauríem de convidar el rei doncs, a fer les maletes i anar-se'n pacíficament, de manera tranquil·la, i instaurar un sistema republicà parlamentari. Bé, com sabeu perfectament, aquell estatut va anar a Madrid, el van anar a defensar els diputats del Parlament de Catalunya, d'aquest 83%, i malgrat això, i malgrat la promesa que havia fet, i segur que tots l'heu sentit moltes vegades, el que llavors era el president del govern espanyol, senyor Rodríguez Zapatero. És que ha desaparegut tant de la història política del país que d'aquí 4 anys no se n'acordarà ningú d'ell, i un dels primers. Clar que si ha d'anar apareixent per dir coses com les que diu Felipe González, ja està bé on està, calladet, francament. Doncs, malgrat les seves promeses que el respectaria íntegrament el text que ha sortit del Parlament de Catalunya, allà es va trobar amb un fuster, jo pensava que era polític, però resulta que la veritat era fuster, el senyor Alfonso Guerra, que va passar el ribot, allò me lo voy a cepillar, i realment li va passar el ribot, allò devia posar, dels diferents graons que tenen el ribot, devia posar el de més profunditat, no? Perquè ens el va deixar gairebé inservible. Però no devia ser tan d'inservible quan el PP, tot i amb això, doncs no li va agradar, va impugnar al Tribunal Constitucional, i com sabeu perfectament, l'any 2010. El Tribunal, i jo ara entendreu per què us ho dic, el Tribunal Inconstitucional Espanyol el va acabar de dinamitar. I de què el Tribunal Inconstitucional Espanyol? Perquè un Tribunal Constitucional de veritat, i jo he pogut estudiar a fons per la meva condició de jurista, el Tribunal Constitucional del Canadà, el de la República Federal Alemanya, el francès, està integrat, un, per jutges de carrera, dos, per gent de prestigi i sense connotacions polítiques, allò, inequívoques, manifestes. I, en canvi, l'estat espanyol, per si algú de vosaltres encara no ho sabia, el Tribunal Constitucional està integrat per 12 membres, homes i dones, designats discrecionalment pels partits polítics, amb quota de representació en funció de la seva incidència dins del Congrés i del Senat. I 7 dels 12 són magistrats, perquè formen part del Tribunal Constitucional, no són jutges de carrera, són polítics. Hi ha un ex-secretari d'Estat del Partit Popular, hi ha 2 diputats del PSOE, hi ha un alt càrrec del Ministeri de Justícia del Partit Popular i hi ha 2 professors d'universitat, un dels quals, precisament el que és president del Tribunal Constitucional, el senyor Pérez de los Cobos, us deu sonar segurament, aquest era un professor d'universitat que va dirigir durant 11 anys la càtedra de la FAES. Suposo que la FAES els hi deu sonar. És una entitat creada i la direcció de la qual hi ha el senyor Aznar. Per tant, un home, jo penso que molt adient, molt imparcial, per ser precisament el president d'aquest Tribunal Constitucional. I jo per això em permeto, i ara estic abusant una mica, sempre que dic això, estic abusant una mica de la immunitat que tenim els senadors, que podem dir el que vulguem, sense insultar ni sense ofendre, però les opinions que vulguem, sense temor que la Fiscalia General de l'Estat ens presenti una querella,
doncs jo defenso públicament que estem davant d'un tribunal inconstitucional per la seva pròpia, perquè té viciat el seu propi mecanisme de designació. Suposo que amb això que els acabo d'explicar i que em trobo que molts ciutadans de Catalunya no saben, entendran perfectament el sentit d'algunes de les sentències del TC, entre elles les dues últimes que acaba de dictar, que són altes, no són sentències perquè són de tràmit, però que suspenen la llei de pobresa energètica i suspenen la llei de sancionar els pisos buits de les entitats bancàries. Bueno, doncs això, evidentment, per què ho fan? Doncs perquè des dels corresponents partits polítics els diuen aquí s'ha de fer això, aquí s'ha de fer allò. Qualsevol similitud, amb un tribunal de justícia, que ha de ser, sobretot això, imparcial i objectiu, és pura coincidència. Situem-nos, per tant, ja, si a vostès els sembla bé, per anar avançant, a l'any 2015. Tots sabem el que va passar del 2010 al 2015, grans mobilitzacions ciutadanes. Som un país petit, només de 7 milions i mig d'habitants. Similar, molt similar, si s'hi fixen, per territori, per capacitat de riquesa, per població, a Àustria, a Dinamarca, a Noruega, a Suècia, a Finlàndia. Doncs durant aquests 5 anys, em sembla que els catalans heu dit, sempre que heu pogut al carrer, d'una manera cívica, se'ns coneix com el país on es fa la revolució dels somriures, a mi això m'ho han dit diverses vegades a diferents capitals europees on he hagut d'anar, i és com que et diguin, escolta, esteu fent una revolució dels somriures? Jo recordava, a mi em recorda, i de veritat que em posa encara la pell de gallina, la revolució dels clavells de Portugal. Ja sé que han passat molts anys, però en el fons nosaltres estem fent una cosa similar. No? Però fixeu-vos la gran diferència. Allà la revolució dels clavells la va fer l'exèrcit contra la dictadura del Salazar. I a Catalunya l'esteu fent el poble. El poble contra la dicta blanda, no és una dictadura, del Partit Popular. Estem al 2015, per tant, ha aconseguit crear el que el propi Pedro Sánchez, ja us explicaré una anècdota d'aquestes que no surten als mitjans de comunicació, però que té la seva importància, si la sabeu llegir. En l'entrevista que van tenir, perquè no us pot dir una reunió de treball, va durar mitja hora, em sembla, 35 minuts, que vam tenir el Joan Tardà, el Gabriel Rufián i jo, amb en Pedro Sánchez, el candidat a president, just la setmana abans de que es fes el primer debat d'investidura, que va acabar allí, com sabeu perfectament, i em consta que en la trobada que va tenir just després de nosaltres, i que també va durar una mitja hora, amb en Quico Homs, el representant de Democràcia i Llibertat, els hi va dir exactament el mateix. Doncs mireu, amb aquesta trobada, Pedro Sánchez ens va dir el següent, i a mi em sembla que és important. Jo ja sé que el procés de independència de Catalunya és irreversible. I això t'ho diu el Pedro Sánchez. Lo que pasa es que vosotros queréis hacer ese proceso a marchas forzadas y en un año y medio o dos, y España no está preparada para eso. Pensad que si nos dais tiempo, en un par de legislaturas, 4 i 4, 8 anys, per tant ens demanava que ens anéssim a l'any 2025, en un par de legislatures, creo que serà el moment. I esclar, nosaltres li vam dir, hosti Pedro, et sembla que no portem prou temps ja esperant, perquè estem al 2016 i vam començar, tot això va començar el 2006, per tant ja en portem 10, ja sabem que el temps és relatiu, però tant no. I aquí va venir la part sobretot més interessant. Perquè el Joan Tardà, que aquestes coses les té, li diu, a veure, Pedro, perquè es coneixen de l'anterior legislatura, per tant, hi havia un cert grau de familiaritat i d'amistat. Diu, a veure, Pedro, tu podes contestar-me un par de preguntes. Diu, i en funció d'això jo te diré mi opinió sobre el debat d'investidura que hi havia al cap d'una setmana. Diu, una, tu estàs dispuesto en el plazo de una legislatura, d'aquests 4 anys que venien ara, per tant, estem parlant del 2016 al 2020, ¿estás dispuesto a liderar una transformación desde el PSOE y desde la presidencia del gobierno para que desaparezca la monarquía y el 2020 en España haya una república? ¿Sí o no? Y el otro le va a decir, la monarquía es intocable. Y bueno, respuesta número uno. Respuesta número dos. Tú te comprometes y lo firmarías por escrito a que si nosotros aceptáramos que en vez de un año y medio el nostre procés d'independència lo aplazáramos a 3 anys per fer-ho negociat,
I per tant firmem immediatament un preacord com el que van signar en Cameron i en Salmon entre Anglaterra i Escòcia. Tu estaries dispuesto a eso? Diu, jo sí, però els barones del PSOE no. Diu, si jo acepto eso, diu, automàticament me corten el cuello i a partir d'ara tendríais que entenderos com la Susana Díaz. Clar, a la vista d'això, la d'Andalusia, a la vista d'això, el Tardà diu, mira, doncs jo t'auguro una cosa, i els fets demostren que tenia tota la raó, jo t'auguro que no seràs president del govern, almenys en aquest, en aquesta legislatura. Diu, i un pot perdre la candidatura a ser president del govern de dues maneres. Una, per ser massa valent, agosarat, i acceptar enfrontar-te a la realitat, i que el teu propi partit et faci el llit i et voti en contra, o dos, per covardia, per no atrevir-te a enfrontar-te a la realitat. Diu, per tant, tu fracassaràs. Diu, però tu has d'escollir de quina de les dues maneres vols fracassar. I ell va escollir, per no perdre el seu lloc com a màxim responsable del PSOE, doncs mireu on està ara. Sembla que és molt il·lustratiu. I per acabar amb aquesta anècdota, i així ho veureu, ho dic una mica per aquells possibles federalistes que encara hi hagin a la sala. Abans d'acomiadar-nos, després d'aquesta interessant conversa, el Pedro Sánchez ens va dir, escolteu-me, jo ja sé, i a més no us ho demano, és més, us demano que no ho feu, no em voteu, d'aquí una setmana sobretot no em voteu, perquè si jo acabés tenint la presidència del govern amb els vots dels independentistes, diu, em maten, em crucifiquen. Diu, però bé, no ens podríem plantejar l'abstenció. I amb l'abstenció nostra, si ell aconseguia els vots de Podemos, d'Izquierda Unida, etcètera, i Ciudadanos i tot això, ja en tindria prou. I ens va dir, os propongo lo siguiente, a cambio de l'abstenció. Us proposo que retornem immediatament, el primer dia, l'endemà que jo sigui president del govern, retornem a una taula de negociació per començar a aplicar l'Estatut del 2006 i trobar d'aquesta manera l'encaix de Catalunya dins l'estat espanyol. I aquí, i fixeu-vos que jo vaig ser el que em vaig mantenir més al marge amb aquesta conversa, perquè jo sóc poc polític, però aquí el Gabriel Rufián va tenir una d'aquelles genialitats seves que li surten així de manera arruixades. Diu, a ver, Pedro, esto que estás diciendo es interesante. Diu, a ver, pues la primera vez que el Partido Socialista ens posa sobre la taula una cosa així. ¿De qué estatuto estamos hablando? ¿Del que salió aprobado por el 83% de los votos, entre ellos los del PSC en Cataluña, es a dir, vosaltres, o del estatuto que salió laminado, passat el ribot, por Alfonso Guerra del Congreso de los Diputados? I ell immediatament es diu, hombre, de este último, claro, de este último. I el Rufián li diu, muy bien, Pedro, tú no te das cuenta de que nosotros en Cataluña, us ho explico en castellà perquè era com anava la conversa i vull ser fidel a les paraules, de que nosotros en Cataluña estamos construyendo un iPad de última generación y tú nos estás ofreciendo un Alcatel de segunda mano. No em direu que la frase no ho resumeix molt bé. Diu, però tu a quin segle vius? El XIX o el XX? Aquí és on estem. Per tant, aquells, i com que sé que hi ha algun company, i espero que amic del PSC a la sala, doncs aquells que encara creguin en la via federal, jo els hi demano, senzillament els hi demano, que reflexionin, que vagin veient que aquesta via era possible i era bona, i segurament és la que s'hauria d'haver tirat endavant. Però ara, hores d'ara, ja és impossible, perquè no hi ha ningú, a Espanya no n'hi ha de federalistes. Bé, hi ha la gent de Podemos, però de moment que jo sàpiga encara no tenen la majoria absoluta per poder governar amb nosaltres, amb Bildu, amb Izquierda Unida, etcètera, etcètera, sense comptar amb el PP, amb el PSOE i amb Ciudadanos. Aquí és on estem. I per tant, suposo que hores d'ara ja us ho estareu preguntant molt bé. Ja sabem on som. A on anem? A on anem? Jo us explicaré on anem a través de dos paràmetres, si m'ho permeteu. Dedicaré uns 10 minuts al primer i uns 10 minuts al segon, i després m'agradaria, tal com el president de l'entitat ens ha proposat, obrir un torn. Tresorer, eh? Mira, ara que dius això, tresorers, mana més el tresorer d'una entitat que el president. Però dos, vés en compte
perquè sempre que s'obre un procediment penal, i com a jutge t'ho puc dir, contra una entitat o contra un partit, el que acaba a la presó és el tresorer, no el president. O sigui, que vés en compte. Lluís, ja estàs. Molt bé. A veure, doncs, el primer que intentaré explicar-vos una mica el full de ruta que tenim pactat i que ja estem desenvolupant, i ara us diré exactament en quines àrees, a través de la plataforma la coalició Junts pel Sí. Com sabeu, Esquerra Republicana i en aquell moment era Convergència, em sembla, o no, ja eren Democràcia i Llibertat. Democràcia i Llibertat. Em sembla que eren Democràcia i Llibertat. Com que van canviant de nom, sembla que ara, no sé si ho heu sentit, ja han decidit que no aniran amb el nom de Democràcia i Llibertat, perquè no es veu que no és una marca que no ha venut, i ara estan plantejant de dir-se Convergència i Demòcrates. Em sembla que els ex d'Unió, perquè m'entengueu, molt contents no estan, però normalment entre Convergència i Demòcrates i Convergència Democràtica, que és com es deia abans, tu, la gent, nosaltres desapareixem, no? Bé, no sé quin nou nom trobaran. Però bé, anem per feina. Com sabeu perfectament, arrel de les eleccions autonòmiques, certament, des del punt de vista de la legalitat espanyola, del 27 de setembre, però políticament plebiscitàries, i tots em sembla que ho teníem molt clar, a l'hora de decidir quina hauria de ser la composició de l'últim govern de la Generalitat i de l'últim Parlament de Catalunya abans de que es conclogués la fase de construcció de la nova república, arrel d'aquella coalició entre Esquerra Republicana i Democràcia i Llibertat, avui ens trobem en una situació, jo diria que fantàstica. Fantàstica. Malgrat les picabaralles internes, que són, jo no us les vull enganyar, malgrat petites dificultats amb les que no ens esperaven trobar i que ens les estem trobant, però en el fons, la clau de volta de tot el procés està entrant en una fase absolutament decisiva i molt ben preparada i dissenyada. Per què us dic això? Mireu, perquè és la primera vegada a la història de Catalunya des de la transició democràtica, des de l'any 1978, en què a Catalunya tenim poder legislatiu, Parlament, amb majoria independentista, els 62 diputats de Junts pel Sí, més els 10 de la CUP, per tant 72, i és la primera vegada també que tenim un govern netament independentista. La CUP no hi és, perquè en el seu moment no van voler entrar a formar aquesta coalició, tot i que se'ls hi va oferir, és a dir, perquè si hi ha algú de la CUP, és bo que ho sapigueu, se'ls hi va dir a la CUP que l'àrea de benestar social i família, que és una de les que més important, més pressupost té, perquè hi ha la llei de dependència, hi ha tota una sèrie d'aspectes, treball, etc. Però ens van dir que no, que ja donaven suport a la constitució del govern, només van posar, com sabeu perfectament, una condició imprescindible, que era que es canviés el nom del candidat a president, i per sort, a última hora. I a mi em dol, perquè el president Mas, de veritat, que és una persona que ha fet molt per aquest país, i jo ho vull deixar clarament reflectit. Tot i que jo no soc de Convergència. Per tant, sembla que precisament des d'aquesta objectivitat ho puc fer. Però es va saber trobar la persona dient, el president Carles Puigdemont, a qui conec des de fa molts anys, gràcies que ell era alcalde de Girona, i jo amb Girona doncs, hi tinc també una relació bastant freqüent, i es va saber trobar el seu nom i, per tant, s'ha pogut constituir, com us dic, per primera vegada des de l'any 1978, un govern inequívocament independentista, amb un repartiment d'àrees de treball entre Esquerra Republicana i Convergència i Demòcrates molt equilibrat i que, malgrat el que a vegades surt als mitjans de comunicació, jo us puc dir que està funcionant amb una gran sintonia, amb una empatia personal entre els propis consellers i conselleres molt bona, de veritat. Més que no pas en el Parlament. I és lògic, perquè en el Parlament, vulgueu que no, doncs hi ha altres partits, hi ha altres sensibilitats, i per tant a vegades les coses no són tan fàcils. Un exemple ben clar, el Parlament ha sigut la llei relativa a la substitució, la rescissió dels convenis de subvencions amb les escoles privades que fan ensenyament per separació de sexes.
Doncs, bueno, aquí hi ha hagut diferències. Convergència no ho ha volgut fer, Esquerra Republicana sí que ho volia fer, la CUP també, i al final doncs, s'ha hagut d'arribar a un acord 50-50 que no soluciona massa el tema, però bueno, que és l'únic que podia donar una sortida, no? Que és mantenim la vigència dels convenis que ja hi han signats, però no en renovarem ni un. És a dir, a mesura que vagin vencent, ni 8, ni 9, 20, doncs ja els anem rescindint. Bueno, és una solució a mig termini. Per tant, primera nota que us volia d'aquest full de ruta que us volia deixar clar. Tenim un Parlament de Catalunya, un govern de Catalunya, absolutament decidits. No hi ha reticències entre la cúpula d'Esquerra i la cúpula de Convergència respecte a la voluntat d'arribar a declarar una República de Catalunya en un termini aproximat, i ara us diré per què dic això, aproximat d'un any i mig. Aproximat per què? Perquè quan parlàvem d'un any i mig, que era durant la campanya electoral, ho recordareu, del 27 de setembre, hi havia un factor molt que no comptàvem, i és que entre el 28 de setembre i el 9 de gener es van perdre 4 mesos. 4 mesos. La negociació va ser complicada, per sort ens en vam sortir, no com l'estat espanyol, que continuen embrancats, però allà es van perdre 4 mesos. Per tant, jo us demano que tingueu paciència i que aquests 18 mesos, que poden ser 17 o poden ser 19, suposo que després de tot el que han fet no ens vindrà d'un mes més o menys menys, no? Però que aquests 18 mesos sobretot els compteu a partir de gener, a partir de gener-febrer d'aquest any. I com funcionarà? Mireu, el full de ruta ho descriu, però jo us donaré, més que us donaré una sèrie de detalls i de concrecions, més enllà del que diuen els papers, perquè esclar, tu llegeixes el paper i tot és bastant abstracte. I com que suposo que el que vosaltres voleu són dades concretes, per prendre en el seu dia les vostres decisions, jo intentaré donar-vos aquestes dades concretes. En aquests moments ja s'ha començat a fer la primera fase. Es va començar el mes de febrer, potser, per ser sincers, el mes de març, perquè el mes de febrer, des del 10 de gener fins a finals de febrer, els consellers, les secretàries generals, les directores generals es van dedicar primer a saber a on anaven, què feien, com estava la casa. Qualsevol que sigui alcalde o regidor, sabeu que el primer que es fa quan s'entra en un càrrec institucional és situar-se. Nosaltres hem estat un parell de mesos perduts, sabent com funcionava el Senat, quines són les diferències entre una moció i una proposició no de llei o una interpel·lació al govern. Necessites, al mínim, es parla sempre d'allò dels 100 dies. Es donen 100 dies, però no calen 100 dies, però segurament 40, 50, 60 sí, per saber on ets i començar a prendre decisions sense precipitar-te. Per tant, en aquests dos mesos que van de març a abril, que és el que ha passat, fixeu-vos si ha passat poc temps, ja s'ha posat en marxa la primera fase del full de ruta. En síntesi, aquesta primera fase, que acabarà el mes de desembre d'aquest any, del 2016, consisteix, un, en la posada en pràctica de totes les estructures d'estat que va dissenyar el CAT, el Consell Assessor per la Transició Nacional, que va dirigir, com sabeu perfectament, en Carles Viver Pissunyer, un col·lega meu, jutge, que a més és un home, que us ho recordo, durant 8 anys va ser vicepresident del Tribunal Constitucional Espanyol, amb la qual cosa de dret constitucional us asseguro jo que en sap molt, és una eminència. I ha dissenyat tota la fase del full de ruta en un àmbit que jo us diria d'alegalitat. He posat l'A al davant, no il·legalitat, que és quan ens podrien fer mal des del Tribunal Constitucional Espanyol o inclús des d'instàncies europees, ni tampoc en un marc de legalitat estricta, perquè les lleis espanyoles, lògicament, no ens permeten fer aquest full de ruta. Per tant, s'ha de ser llest. Una cosa que sempre hem patit els catalans és que anem amb el llibre a la mà. Els castellans, més ben dit, em permetreu que ho matisi, les èlits mesetàries funcionarials que governen l'estat espanyol, no parlem dels espanyols ni dels castellans, les èlits mesetàries que governen l'estat espanyol sempre han tingut molt clar quina és la seva arma. La imposició, l'ordeno y mando, i si no obeeixes, la clatellada. Fa 50-100 anys, doncs escolta'm, per això hi havia l'exèrcit, per solucionar els problemes d'aquell que es tornava una mica rebelde. Ara saben que no el poden fer servir, doncs estan utilitzant la via del domini econòmic, ens estan ofegant amb el fla,
de l'amenaça i la por, perquè hi hagi gent que davant del dubte de ai, què passarà amb la meva pensió, i què passarà amb el meu lloc de treball, i què passarà, doncs hi hagi gent que es retregui, que tiri enrere, i per últim, l'amenaça del Tribunal Constitucional. Com que el Partit Popular té els tres poders de l'Estat que va dissenyar Montesquieu com a puntals d'una democràcia, el Partit Popular, fixeu-vos que té la majoria absoluta del Congrés i del Senat, té el poder legislatiu, té la majoria absoluta del govern, poder executiu, i té la majoria absoluta del poder judicial, Consell General del Poder Judicial i Tribunal Constitucional. Ho dominen tot, absolutament. Per tant, aquestes són les seves armes. No poden utilitzar la de la violència, primer perquè són prou llestos per no fer-ho, i segon perquè, per si algú de vosaltres no ho sap, hi ha un article del Tractat de Maastricht que diu el següent: aquel Estado miembro que utilice sus fuerzas armadas contra ciudadanos de la Unión Europea, vosaltres, automàticament serà expulsat de la Unió. Per tant, malgrat que el senyor Rajoy es veu que no ho té clar això, de si perdreix la nacional espanyola i l'europea i no sé què us passarà, suposo que ja sabeu a què em refereixo, doncs malgrat que ell no ho té clar, els que dissenyen i prenen les decisions a Madrid i sobretot a Europa ho tenen clar. Avui en dia, de forces armades i exèrcit i policia, ni hi penseu, perquè és una via que no passarà, afortunadament. Per tant, què ens utilitzen? L'ofec econòmic, el retorn en escala i disminuït dels impostos que nosaltres prèviament els hem enviat, a través del FLA. Per això, quan cada vegada que els diem, escolta'm, tanquem el FLA, suprimim-lo, el FLA, no volem ni un euro, el FLA. Senzillament el que volem és recaptar tots els nostres impostos, tots. La renta, l'IVA, el de societats, els autònoms, tots. Establir nosaltres, a Catalunya, a través del Parlament, lògicament, les prioritats i pactar amb l'Estat espanyol quina quota de solidaritat, perquè ja reconeixem que els territoris rics han d'ajudar els territoris pobres, quina quota de solidaritat us enviem, que els hem proposat que sigui el 4,5% del nostre PIB, que és una xifra que surt del que envia el Länder, República Federal d'Alemanya, de Baden-Württemberg, que és el més ric de tots, a la Caixa Federal. Doncs nosaltres és que no diem res més que el que ja està passant a altres llocs. Bé, quan senten a parlar d'això, ni bojos, com us podeu imaginar. Doncs bé, com us deia, en aquests moments ja hem començat a construir la primera fase i en concret en què s'està materialitzant aquestes estructures d'estat d'aquests 19 àmbits que va dissenyar el CAT. Mireu, per exemple, us en diré 3 o 4, perquè no puc parlar de tots, com és lògic, si no ens hi daríem aquí 2 o 3 hores. Però com que voleu, suposo, dades concretes, el primer àmbit que ja s'està notant i que es notarà molt més dintre de poc és l'àmbit més rellevant, el de l'agència tributària, el dels diners. En aquests moments, de les 5 oficines que tenia el Govern de Catalunya obertes, a través de l'ATC, de l'Agència Tributària de Catalunya, en aquests moments ja n'hi ha 24. Hem ampliat de 5 a 24. I això és a banda del conveni que hi ha amb les diputacions, perquè les diputacions col·laboren amb la recaptació de determinats impostos. S'ha suprimit un acord que hi havia, s'ha rescindit, senzillament, un acord que hi havia amb els registradors de la propietat, que són funcionaris espanyols, que es dedicaven a recaptar i la Generalitat els hi pagava 25 milions d'euros cada any a recaptar per via executiva les taxes, les multes, és a dir, tots aquells diners que els catalans hem de pagar a la Generalitat, per tant, impostos cedits a l'Ajuntament, perdó, a la Generalitat, però que la Generalitat no tenia capacitat per gestionar-los. Fixeu-vos com érem, que no sols no recaptaven tots els impostos que genera Catalunya, sinó que inclús aquells que tenim cedits, aquells que ja és competència nostra, també li encarregàvem que els recaptés a un organisme de l'Estat espanyol que, a més, ens cobrava per fer-ho. No em direu que no som el col. O sigui, no només fem la feina que ens toca, sinó que a sobre paguem perquè ens la faci un altre. Això s'ha acabat, això s'ha rescindit. I una última cosa en l'àmbit de la hisenda tributària, que ja us dic, estarà completament dissenyada perquè tothom pugui pagar tots els impostos ja al Govern de Catalunya, l'any que ve, no el 2016,
Doncs en aquests moments el que s'està fent és no només ampliar la plantilla d'inspectors, sinó que se'ls està demanant una cosa que fins ara no se'ls havia demanat i suposo que ja us ha arribat, que és que sobretot aquest any la renta, l'impost de la renta, aquells que éreu voluntaris i fèieu objecció fiscal i volíeu que els diners es quedessin a Catalunya, alguns els pagàveu, no a l'Agència Espanyola Tributària, sinó que els pagàveu a l'Agència Catalana de Tributs. Aquest any se us demana que no ho feu. I per què se us demana que no ho feu? Doncs perquè l'únic que fèiem fins ara era fer de recaptadors gratuïtament de l'Estat espanyol. I ara necessitem tot el personal i tota la maquinària tributària de Catalunya treballant en la construcció de la nova hisenda catalana. Per tant, no els hi donem feina que no serveix per res. O sigui, aquest any, moltes gràcies, es manté de manera simbòlica, no sé si la Selva del Camp ho feu, es manté de manera simbòlica que els ajuntaments associats a l'AMI que volen continuar pagant l'Agència Catalana, doncs home, això és un símbol, no? Però això dona poca feina. En canvi, milers i milers de ciutadans que individualment donàveu feina a l'Agència Catalana de Tributs, aquest any us demanem que envieu directament els diners a l'Agència Espanyola, a través de les entitats bancàries, lògicament, perquè així deslliurem de feina inútil el personal que en aquests moments està dedicat a construir la nova estructura de la hisenda. Un segon camp en el que també ja s'està començant a treballar, però tardarà una miqueta més, però tot plegat, ja us ho dic, ha d'estar enllestit a finals de l'any 2016, a començaments del 2017, és la Seguretat Social Catalana. Evidentment, hi ha moltíssima gent, i aquí a la sala veig alguns, que segur que sou jubilats, que cobreu la vostra pensió, i per tant que, encara que porteu Catalunya al cor, també és normal que vulgueu portar Catalunya a la butxaca. I que dius, escolta, sí, sí, tot això fantàstic, eh? Jo vull la nova república, però amb la meva pensió què passarà? I és molt legítim, faltaria més. I si precisament volem construir un estat nou, hem de garantir aquest tipus de rentes. Bé, si algú té dubtes sobre això, jo em permeto dir-vos que entreu a internet i s'ha publicat el dia 27 d'abril, per tant estic parlant de fa una setmana, un informe de la Unió Europea, on diu Catalunya tindrà, si aconseguim la independència, tindrà una renta de pensions i un deute públic, això del finançament del deute públic, similar o inclús inferior al d'Alemanya, Països Baixos i Finlàndia. És un estudi molt acurat, molt ben fet, i que arriba a 4 o 5 conclusions que, si em permeteu, i ara em dirigeixo sobretot els que esteu en aquesta etapa de la vida que ja rebeu prestacions de l'Estat, que acaba amb 4 conclusions, en síntesis. Conclusió número 1. La solvència del futur estat català és molt més elevada que la solvència de l'estat espanyol. Per tant, risc de deixar de pagar pensions en tenim molt més si ens continuem quedant a Espanya. Perquè els pronòstics d'aquest informe diuen que Espanya fa un canvi radical en el seu sistema de recaptació d'impostos i de pagament de pensions, o se'n va a la fallida, com li ha passat a Grècia. Automàticament allò ja el rescat, en fi, ja us podeu imaginar la limitació dels pressupostos, la limitació del pagament de pensions, inclús, com els hi ha passat a Grècia, s'han rebaixat les pensions per poder haver-hi un acord amb la Unió Europea. Dos, segona conclusió que arriba a aquest informe. Catalunya té un potencial de creixement directament lligat a la creació, a la realització, execució del corredor del Mediterrani. L'obra del corredor del Mediterrani, efectes de mercaderies, d'indústria, de tecnologia, no tant de turisme, que això ja anem més o menys bé, penseu que és un projecte de 80.000 milions d'euros, el 76% dels quals els inverteix la Unió Europea. Per tant, Catalunya només haurem d'assumir un 24% d'aquest cost. I ho podem assumir perfectament. En aquests moments us puc garantir, perquè els responsables del govern de l'àrea econòmica així ens ho han informat, us puc garantir que hi ha empreses multinacionals, alemanyes, belgues, franceses, que ja s'han interessat per participar en la realització d'algun dels trams del corredor del Mediterrani.
Això significa una quantitat d'inversions en diners. Estem parlant de milions i milions d'euros. I significa una cosa encara més important per nosaltres, els catalans. Significa, i ho diu aquest estudi, que d'una taxa d'atur que tenim ara del 17,4%, suposo que ho sabeu perquè es va fer públic també la setmana passada, Espanya està en el 20,7%, de la taxa d'atur que tenim ara el 17,4%, en el moment en què estigui en marxa l'execució del projecte del Corredor Mediterrani, passarem a una taxa d'atur de l'11%. És a dir, baixarem de cop 6 punts. Això és una quantitat de llocs de treball enormes, perquè heu de pensar que no és només el corredor, l'obra en si, és tota la indústria auxiliar que fa components, que fa coses. Significa també que la taxa d'atur del 50% juvenil la podrem reduir a la meitat, a un 25%. I conseqüència d'això, hi haurà molta més gent cotitzant. Per tant, es pagaran molts més impostos i molts més cotitzacions a la Seguretat Social. Menys despesa. I ara arriba a la conclusió. Catalunya podrà fixar, sense cap tipus de problema, a partir de l'any següent, no el primer any, a partir de l'any següent del seu funcionament com a Estat, podrà fixar una renda de pensió mínima de 1.000 euros. És a dir, tothom que actualment està cobrant una pensió no contributiva, 642, un subsidi d'atur, 900 euros, tothom podrà passar a cobrar com a mínim 1.000 euros. Evidentment, els que estigueu cobrant 1.200, no passareu a 1.000 euros. No, passareu als 1.200 més un increment que en aquests moments s'està mirant, a veure si podrà ser del 10%. Del 10%. Això què significarà? Que en el primer any de vigència de la República, tothom, els pensionistes, haurà recuperat la pèrdua de la seva pensió, del valor adquisitiu de la seva pensió, que ha produït Espanya des de l'any 2008. Fixeu-vos, en un sol any. La tercera conclusió d'aquest estudi. A partir de l'any 2025, ja ho fan una miqueta més llarg, si els governants de Catalunya són capaços de fer les coses bé, no tenen cap dubte, els autors de l'estudi, estan relacionats amb el Deutsche Bank, per cert, per tant, molt separatista, una entitat molt separatista. A partir del 2025, diuen que Catalunya segurament apareixerà entre els 10 països, els top 10, els 10, que cada any fa aquest organisme internacional, International Corruption, en fi, un organisme que valora, no, Transparency International, ara no em sortia el nom, és un organisme que fa molts anys que funciona i que valora el nivell de confiança dels ciutadans amb les seves institucions, el nivell de qualitat de vida i el nivell de corrupció que té cada país. Estaríem entre els 10 primers. Sistemàticament, sabeu quins països hi ha entre aquests 10 primers? Suècia, Islàndia, Noruega, etc, etc. Acabarem sent la Dinamarca del Sud. Si fem les coses ben fetes, acabarem sent la Dinamarca del Sud. Per cert, si algú pensa si... Home, jo no crec que arribem al número 1 de seguida. Algun dia sí, segur. Però si algú diu, bueno, i ara on estem? On està Espanya? Estem al 149. Al 149. Amb nivell de corrupció. Per cert, sabeu quin estat és el número 148? Just el que tenim davant. Botswana. Suposo que sabeu que Botswana és un país on hi ha elefants i hi ha gent que es dedica a anar-los a caçar. I després diu, lo siento, no lo haré más, i aquestes coses. Vosaltres voleu continuar estant a nivell de corrupció amb la línia de Botswana? Home, per favor. Mira, si no aconseguim estar entre els 10 primers, i estem al 12, doncs també, déu-n'hi-do, prou bé que ho haurem fet, no? Aquesta és la primera fase. Aquesta fase de construcció d'Hisenda Catalana, Seguretat Social, i perdoneu-me, he deixat la tercera pota, la llei de transitorietat jurídica. La llei de transitorietat jurídica és aquella que, recollint tota la legislació internacional que ja hi ha sobre les 14 nacions que s'han independitzat del seu estat matriu en el decurs del segle XX, però el que estem fent a Catalunya no és nou, Ja hi ha hagut 14 nacions com nosaltres que han fet aquest pas. 14. Segle XX. I parlant des del 1905, Noruega es va separar de Suècia, i mira on estan ara tots dos.
fins a l'any 1994, va ser l'últim, en què Kosovo es va separar de Sèrbia. Com que us he esmentat Kosovo, és important que us digui que d'aquests 14 estats nous, ara, actuals, n'hi ha hagut 4 que, dissortadament, per haver d'aconseguir la seva independència, van haver de tenir un conflicte bèl·lic. Estic parlant, lògicament, de Croàcia, Bòsnia, en fi, els que es van separar de la República Sèrbica, com sabeu perfectament, els Balcans. Però hi ha tots els altres, Eslovènia, Lituània, Letònia, Noruega, Irlanda, tots els altres, Txèquia, Eslovàquia, tots han fet processos pacífics, com el que volem fer nosaltres. I alguns també tenien inicialment molt en contra l'estat matriu. Molt en contra. Però què van aprofitar? I ara estic pensant sobretot en els països eslaus, en Lituània i Letònia. Van aprofitar que la Unió Soviètica, l'estat matriu, s'estava desmoronant. I què està passant ara a Espanya? Espanya s'està desmoronant. Estan en una segona transició, i ells en són conscients, però no saben trobar els camins de sortida. No tenen un full de ruta clar com el que tenim nosaltres. Per tant, en el decurs de l'acabar, des del mes de maig fins al mes de desembre, hem d'acabar de construir aquestes tres potes bàsiques del nou estat, Hisenda, Seguretat Social i Llei de Transitorietat Jurídica, per estar en condicions el mes de gener i febrer del 2017 de fer l'última fase, que se'n diu la fase de participació ciutadana i transmissió de tot la voluntat de Catalunya, del poble de Catalunya, a les institucions perquè la duguin a terme. No sé si us he dit a parlar de la plataforma de reinicia.cat. És una plataforma que s'ha creat fa uns pocs mesos i reinicia.cat agrupa a 15 entitats que gairebé són totes les entitats sobiranistes de Catalunya. Començant per l'ANC, per Òmnium, Sobirania i Justícia, Súmate, Fundació Catalunya Estat, Constituïm.cat, etc. etc. Aquestes entitats, de mutu acord amb el Parlament de Catalunya, i ara us diré, bueno, em sembla que tu vas comentar, que el dia 11 entreguem el primer esborrany constitucional. Ja us explicarem què consisteix exactament això perquè veieu per on anirà aquesta fase. Hem arribat a un acord amb el sentit de dir, mentre el Parlament i el Govern de Catalunya construeix, com us estic explicant, aquestes estructures d'estat, paral·lelament, per tant, de juny a desembre, aquesta plataforma, totes aquestes entitats, estem dissenyant un programa de difusió. L'acte que estem fent avui podria perfectament ja haver format part. Senzillament, us heu avançat, aneu més endavant del projecte, cosa que ja està molt bé. Vaig a parar el telèfon, que no es posi a sonar. Doncs, a través de més de 500 actes, arreu de tot Catalunya, per tant, us estem dient que com a mínim es visitarà a la meitat dels municipis de Catalunya, i si teniu en compte que 300 i escaig són municipis de menys de 2.000 o 3.000 habitants, doncs gairebé us estic dient que tots els municipis de més de 5.000 habitants, a tots hi haurà un acte com a mínim com el que esteu fent avui aquí, on s'us explicarà exactament quin és el disseny de la República de Catalunya. Perquè vosaltres pugueu participar i pugueu dir, això m'agrada, això no, això jo ho faria d'aquesta altra manera. És a dir, volem que el nou estat, que evidentment haurà d'aprovar el Parlament de Catalunya a través del referèndum de la Constitució i de la redacció del text definitiu, però que aquest nou estat i aquest document constitucional l'elaboreu la ciutadania. Fixeu-vos que això és molt innovador, perquè la major part de les constitucions de gairebé tots els estats, i per tant també l'espanyola, a on s'elaboren? En un despatx del Congrés dels Diputats. Recordareu que l'espanyola del 78 van ser 7 pares i una llevadora. Perquè jo trobo difícil que 7 homes aconseguissin parir una Constitució que és nom de dona. Però és que, a més, sabeu perfectament que van tenir una llevadora d'excepció. A la sala del costat d'on es reunien el senyor Fraga, Herrera Miñón, Roca Junyent, etc., hi havia la JUGEM, la Junta de Jefes de Estado Mayor del Ejército. Això és història, eh? Això no ens ho inventem. Això està escrit en les memòries d'un dels pares de la Constitució, en Soletura. Això ho han reconegut públicament els dos pares de la Constitució, que ja estan vius, Roca Junyent i Herrera i Miñón. Ho heu d'entendre. Estem a l'any 1977-78. El soroll de sabres
i es va veure el 23F del 81, estava al costat. Per tant, jo no els critico, evidentment no m'agrada gens el que van fer, però van acceptar que la feina de redacció del text constitucional del 78 estigués contínuament supervisat per una institució, l'exèrcit, una institució militar, que no té cap legitimitat per decidir com es fan les lleis en un país, en una democràcia. En una dictadura sí, clar, però les fan ells, però en una democràcia no. Per tant, volem que la Constitució de Catalunya sigui radicalment diferent i amb la seva gènesis, que la feu els ciutadans. I ara us explicaré, per acabar, perquè ja m'estic allargant massa, els 10 punts concrets. N'hi ha molts més, com us podeu imaginar, però esclar, si us explico un per un, doncs llavors ens hauríem de passar aquí 2 hores. I per si algú té interès en saber-los, crec que tu has portat un dels texts, el llibre, o no, el tens aquí? Mira, senyor-los-hi, doncs, home. No estic fent propaganda del llibre, senzillament s'acaba d'editar un llibre, que és un llibre de conversa entre la Marina Llançana i jo, una diputada, i en aquest llibre, al final de tot, en una pestanya de color gris que hi ha aquí, hi ha l'esborrany de text constitucional que el dia 11, dimecres de la setmana que ve, entregarem al Parlament de Catalunya, a la Carme Forcadell, com a presidenta de la Mesa, i en Lluís Llach, com a president de la Comissió Legislativa Constitucional. És un primer esborrany, només. Però aquest esborrany és el que us sotmetrem a tots els ciutadans de Catalunya que hi vulgueu participar perquè ens digueu, mira, això m'agrada, això no, això feu d'aquesta altra manera. I en el seu dia, gener i febrer del 2017, com us he dit, entregarem tot això, que ara és així, però serà així, perquè hi haurà totes les aportacions i esmenes vostres, dels ciutadans, ho entregarem a la Comissió de Dret Constitucional del Parlament i li direm, ara posa't a treballar, que tens 6-7 mesos del 2017 per redactar el text definitiu que després, lògicament, se us sotmetrà a referèndum. I quins són aquests punts bàsics? Jo us sintetitzo un 10, però n'hi ha molts. Si voleu, a l'hora de les preguntes, em dieu, ei, sobre això no ho has esmentat. Quina és la primera proposta que hi ha sobre la taula? Proposta número 1. Us proposem, evidentment, que el futur estat sigui una república, no una monarquia. I tots direu, home, obvi, evident, no tant, no tant. Hi ha gent a Catalunya i a Espanya, a Madrid, que estan plantejant el següent. Si Catalunya us convertiu en un estat independent, per què no accepteu, cosa que facilitaria les coses a l'hora de separar-se de l'estat espanyol, per què no accepteu ser un estat similar a Canadà, a Nova Zelanda, a Austràlia, és a dir, estats independents però que tenen com a jefa de l'estat la reina Isabel II d'Anglaterra, és a dir, la Commonwealth. Nosaltres el príncep, ai, el rei. Nosaltres el rei Felip. No la reina d'Anglaterra. Per tant, fixeu-vos, és maquiavèlic això, eh? És dir, home, ajudaria que els catalans, ja que us n'aneu, almenys, ens deixéssiu els espanyols que el nostre rei continuï sent també el vostre rei. Cadascú de nosaltres ja decidirà en aquest procés participatiu de 6 mesos si li sembla bé o li sembla malament, però jo us ho poso sobre la taula. Jo us de l'altre li veig 2 problemes. Un, Londres està a 6.000 quilòmetres del Canadà, Austràlia i Nova Zelanda i Catalunya està a 600 quilòmetres de Madrid. Per tant, això ja és un problema. I dos, si algú li troba alguna semblança a la monarquia dels Windsor, la monarquia democràtica, amb la monarquia dels Borbons, que me la digui, perquè jo no la sé veure per enlloc. Per tant, compta amb les ofertes enverinades, però ja decidireu que sou prou grans. Punt número 2 del nou estat. Us proposem que sigui un estat unicameral, és a dir, que només tingui un parlament, per cert, de 100 membres, no de 135 com ara. No fan falta tants diputats. Ja sé, Josep, que tu i jo doncs ens quedarem una altra vegada sense feina, però què hi hem de fer? Tu de jutge i jo l'empresa. Exacte. Nosaltres, per sort, no som polítics professionals i ens sabem guanyar la vida dignament i honradament en altres camps, en el nostre. Per tant, un Parlament de 100 membres, per tant, sense Senat. Suposo que ja veieu que estem nosaltres d'acord amb que el Senat espanyol que s'hauria de fer suprimir-lo. O es canvi radicalment les seves funcions i és una veritable càmera de representació territorial, o el millor que es pot fer és suprimir-lo, perquè és un cementiri elegant. El Josep i jo cada dia ens trobàvem a la Rita Barberà, al Bauzà, al Fabra,
el Camps, el Montilla, el senyor Montilla, etcètera, el García Albiol. És a dir, gent que dius, però què fan aquesta gent aquí? I sí, sí, que ho sabem, el que feien, no? Entraven a la càmera, a l'hemicicle, estaven els 5 primers minuts en què es discutia una moció i després se'n van al bar. I quan al cap de 2 hores que tots els grups parlamentaris estem discutint a veure si aquella moció s'aprova o no i es modifica, no sé què, sona un timbre que diu... Se tanca l'esport. A votar! I ens venen tots de cop. Tanca les portes i no deixen marxar ningú. Exacte. I llavors veus que... Però si aquesta gent no saben el que estem votant? I llavors el cap de files fa aquella imatge que vosaltres heu vist moltes vegades per la televisió, no? Aixeca la mà així, 1, 2 o 3. A favor de la moció, abstenció o en contra. I ens apreten el botó que els estan dient. Però no saben el que voten. I aquesta gent li ha de pagar un sou de 4.000 euros al dia. En franquesa, què voleu que us digui? Com a mínim, que es quedin allà durant tot el debat. No hi ha imatge més deplorable en un sistema democràtic que veure els escons fets mentre s'està debatent una llei. Per tant, unicameral. Punt número 3. Us proposem... Vaig molt malament, és de temps? No, tan tranquils tots. Si us avorriu, m'aviseu, eh? Tan contents, jo diria. Estem contents. Molt bé. Punt número 3 d'aquest estat que us proposem. Un estat bicèfal. Això és molt durador, eh? Us proposem que tinguem cap d'estat, president de l'estat, i cap de govern. Com Alemanya, com França, com tants altres països europeus. I és més, anem un pas més enllà i us diem, us proposem que la primera presidenta de la República de Catalunya sigui una dona. I això algú pot pensar, bueno, això és el de les quotes de gènere i tot això, no té res a veure, no té res a veure. Fixeu-vos, república és nom de dona, us ho he dit abans. 2, a Catalunya tenim dones magnífiques que poden ocupar perfectament i amb gran dignitat aquest càrrec. El càrrec de cap d'estat, sobretot, és un càrrec de representació internacional. T'ho he dit alguna vegada, el que està fent el rei quan va a qualsevol altre país a representar Espanya. I 3, ja seria hora de demostrar a Espanya que a Catalunya això del machismo espanyol i la testosterona a Catalunya s'ha acabat. Que aquí, mira, si comencem bé, que comencem escollint una presidenta de la República. I ara us confessaré una cosa. Inclús havíem pensat qui podia ser aquesta dona. I suposo que avui ja us la podeu estar imaginant. S'havia parlat en cercles molt íntims del govern que la primera presidenta de la República de Catalunya seria la Muriel Casals. I per desgràcia no podrem fer realitat aquest somni. La història és la que és, i no l'escrivim nosaltres. Però no em negareu que hagués sigut una magnífica representant del nou estat republicà a nivell internacional. Per tant, torno al que us deia al començament. Cap d'estat i primer ministre. I llavors el primer ministre escull el seu govern, faltaria més. Punt número 4. A l'estat de Catalunya us proposarem que desaparegui tota la legislació sobre els indults. És a dir, que el govern no pugui indultar a aquells alts càrrecs de partits, d'institucions, que posen la mà a la caixa. A Espanya aquesta institució existeix, i ara us demano que us agafeu la cadira, des de l'any 1807. És a dir, és una llei no preconstitucional, prehistòrica. Prehistòrica. 200. I la segueixen utilitzant, eh? Fixeu-vos, per si algú no se n'ha donat compte, en el cas nos, la princesa sortirà absolta, ja us ho adelanto, per si algú encara no té algun dubte. El senyor Urdangarín el condemnaran, més o menys, ja veureu que no m'equivoco de gaire, 6 anys de presó. Es passarà els 2 primers en una cel·la de luxe al centre penitenciari de Carabanchel. Allà a Carabanchel hi ha habitacions estàndard i hi ha suites, com a tots els hotels. Però van a ell el posant a una suite. I al cap de 2 anys, 12, l'indultaran. Diran que ja no és necessari, que pot fer la condemna, que s'ha portat molt bé, que ha promès 1000 vegades que no ho tornarà a fer, com el rei. Que fa de bibliotecari. Exacte. I l'únic que li demanaran, l'únic, és que se'n vagi fora d'Espanya. On se n'anirà? A Suïssa. A Suïssa. I diran, això és justícia. O Panamà.
Home, Panamà no ho sé, però no, em queda més a prop. Suïssa, Suïssa. Per tant, a la futura República de Catalunya, res d'indulgir. Aquell polític que és enganxat i trobat culpable, perquè a vegades fem judicis d'intencions abans que es demostri la culpabilitat de la gent, i també hem de respectar la presumpció d'innocència. Els indults, absolutament prohibits. Els tribunals de justícia són els únics que tenen competència per decidir si aquella persona és innocent o és culpable i si ha de complir o no ha de complir la condemna. I per descomptat, per tenir accés a qualsevol benefici penitenciari, permisos de sortida, classificació en tercer grau, etc., un requisit absolutament imprescindible serà que hagi retornat tots els diners que s'han portat de la caixa. Sense això, ni un sol benefici penitenciari. Apartat número 5, i aquest també us sorprendrà una mica. Us he d'avisar que hem dissenyat el nou estat, és una síntesi de les constitucions de Noruega, Islàndia, Estats Units i la República Federal d'Alemanya. Hem agafat el millor que hem pogut de cada un d'aquests estats i això és el que us proposem que serveixi de pal de paller o de fonaments, digueu-ne com vulgueu, de la futura República de Catalunya. Us proposarem que per mandat constitucional estiguin prohibides les majories absolutes. És a dir, aquell partit o aquella coalició electoral que vosaltres voteu, com ara el dia 26, i que guanya les eleccions, encara que hagi tret, imagineu-vos que no passa mai, el 90% dels vots, només tindria dret al 49% dels escons. Això impedeix que el Parlament, que ha de representar, en el cas d'Espanya, el Congrés, que ha de representar a tot el país, representi només i defensi només els interessos del partit que ha guanyat. Això provoca, en els països que existeix, que hi hagi, sobretot, governs de coalició i acords entre diferents partits polítics, el majoritari, però també alguns de minoritaris, a l'hora d'aprovar lleis importants. Lleis com què? Com la LOMCE, la llei de l'ensenyament, que suposo que sabeu que Espanya es deroga cada legislatura en el moment en què governa un altre partit. No pot funcionar un país així. I qui diu la LOMCE diu la llei de sanitat, diu la llei de seguretat pública, la llei Mordaza, etc. En els països on funciona aquesta limitació, fixeu-vos que el que guanya governa, no se li pren, i té majoria al Parlament, però no pot aprovar ell sol les lleis més importants ni prendre les decisions més importants. Per tant, és un contrapès, és un sistema de control. Apartat número 6, si no m'equivoco. Això ho hem copiat de la Constitució de Suïssa. Com podeu veure, hem copiat molt, el que us proposem, de creativitat, com es diu, poca. És que està tot inventat, la veritat. El segle XXI està tot inventat. Us proposem que en l'àmbit municipal, per tant, senyor alcalde, senyora regidora, si no m'equivoco, i altres càrrecs municipals que hi puguin haver a la sala, a Suïssa tenen un sistema, ja sabeu que fan referèndums per moltes coses a Suïssa, però un dels més interessants és que en les eleccions municipals, de la mateixa manera que els ciutadans, votant, escolliu l'alcalde o l'alcaldessa i els regidors, ja està legislat que si al cap d'un any, un any de prova, si al cap d'un any no estan complint escrupolosament el programa electoral que vosaltres vau votar, hi ha un procés ràpid de destitució. Suïssa no dimiteix ningú. El que no compleix el programa electoral amb els seus electors el destitueixen. Ja us asseguro jo que aquí, si implantem això, ningú prometrà durant les campanyes electorals allò que no compleix, que no complirà, perquè ja sap que automàticament al cap d'un any se'n va al carrer. I segon, es crea una dinàmica, una empatia de confiança entre electors i elegits. Recordeu que estem parlant de l'àmbit municipal, que tothom es coneix. Molt important. Això fa que la confiança, sabeu quina és la valoració de l'Institut d'Opinió Pública Suís dels ciutadans amb els seus representants polítics? Un 7,3%. Sabeu quin és el nivell de confiança de la ciutadania espanyola amb els representants polítics? Del 2,1%. Em sembla que tots preferirem viure en un país on els nostres representants realment mereixin la nostra confiança. Apartat número 8. Número 7, perdó. Us proposem, i fixeu-vos que va una mica lligat, us proposem que a les eleccions s'hi hagi d'anar amb llistes electorals obertes. És a dir, els partits polítics han d'incorporar necessàriament, Esquerra Republicana ja ho ha fet,
ja ho ha fet, ho està fent, han d'incorporar necessàriament persones independents. Per tant, vosaltres quan aneu a votar, ara el dia 26 de juny, quan aneu a votar, bueno, voteu Congrés i Senat. I al Senat que porteu? Un bolígraf. I poseu creuetes, oi? I no tenen per què ser del mateix partit polític. Dieu, m'agrada aquest i m'agrada aquest. En canvi, el Congrés què feu? Agafeu de les 10 paperetes que hi ha allà, agafeu una i la poseu dins l'ordre. Qui us ha preguntat l'ordre pel que han d'anar? Qui us ha dit que el número... Si, per exemple, expectatives de vot, que treguin 10 diputats, potser a vosaltres us agrada el 12? Per què necessàriament heu d'acceptar que sigui de l'1 al 10 que el partit ha decidit? Això funciona en determinats països i us asseguro que va molt bé. Molt bé. Perquè obre, dona transparència a les llistes electorals i fa que després allò tan nefast en una democràcia, que és la disciplina de voto del partido, que a Catalunya ho hem tingut sobretot amb l'exemple del PSC, suposo que ho recordareu tots, que hi van haver alguns diputats del PSC que no van estar d'acord amb la deriva que prenia el partit, primer els van posar el galliner i després els van fotre fora. I els hi van exigir que entreguessin l'acte. Doncs aquí no, eh? Aquí no, perquè els diputats només responen els seus deures amb els electors, com el partit. Per tant, llistes electorals obertes i vosaltres escolliu qui us ha de representar. Apartat número 8. Limitació dels mandats de tots els càrrecs polítics, tant electes com no. Per tant, estic parlant d'un... Llavors serà un ministre, per exemple, un estat, un conseller, eh? O una ministra, i, o un diputat i diputada. Limitació a 2 legislatures. És a dir, ningú podrà estar en un càrrec públic d'alt nivell més enllà de 10 anys. Perquè les legislatures, aprofito per dir-vos-ho, us proposem ampliar-les de 4 a 5 anys. Això existeix també en molts altres països. A la gent no se li ha de demanar tan sovint que vagi a votar, però sí que se li ha de demanar que tingui un control directe. I evitarem, amb això, amb aquest sistema, si us hi fixeu, evitarem que polítics com el senyor Duran i Lleida, com el senyor Alfonso Guerra, hagin estat 30 anys ocupant un càrrec públic. Penseu que en 30 anys d'ocupar un càrrec públic, segur que els primers anys ho van fer bé, jo no ho dubto. Però a partir de l'any 6, 7, 8, 10, això per tu, això per mi, ara em deus aquest favor, i ara te'l torno. No estic parlant ben bé de corrupció, que també, sinó sobretot de petites corrupteles. I això ho hem d'evitar. I la manera d'evitar-ho és que la professió de polític professional, aquella persona que amb els 16 anys entra al partit i va pujant, i quan en té 40 doncs ja és regidor, i quan en té, bueno, no, quan en té 30 ja pot ser regidor, i quan en té 50 és diputat, i quan en té 60 doncs està en un alt càrrec, això s'ha d'acabar. Qualsevol de vostès que esteu en aquesta sala, si en algun moment de la vostra vida digueu, penseu, jo em vull dedicar a servir els meus conciutadans, ho heu de poder fer. I ara és molt difícil, perquè els partits polítics tenen, per la seva pròpia dinàmica, un cotó molt tancat. Per això sí, ho deixeu molt conscients d'una cosa. Si ho feu bé, com a màxim estareu 2 legislatures. Per tant, el que és mestre, el que és fuster, el que té una pastisseria, sàpiga que s'ha de guanyar la vida abans d'accedir a la política i se l'haurà de tornar a guanyar després. Perquè al cap de 10 anys ha de deixar pas amb una altra persona que escolli la ciutadania i ha de començar a cotitzar per la seva jubilació com tothom. Tant s'han acabat les pensions vitalícies als polítics, s'han acabat els càrrecs vitalícies, regeneració democràtica. Apartat número 9, i vaig acabant. El 9 i el 10 són molt polèmics, ja us ho adelanto. I aquí us donaré deures, si no, no m'haguéssiu convidat. Aneu-hi reflexionant perquè seran 2 de les decisions més difícils que haurem de prendre el poble de Catalunya quan anem a votar la Constitució del nou Estat. El tema número 1, per tant número 9, és l'idioma oficial de Catalunya. Si ha de ser el català només, o ha de ser el català i cooficialitat del castellà, opció número 2, si ha de ser, si no hem de dir Constitució dels Estats Units, no ho dic, quin és l'idioma oficial del país, perquè tothom dona per fet que és l'anglès,
Per tant, aquesta també seria una opció d'evitar conflictes. Encara que reconeixen el castellà. Exacte. Si podem dir que el català és la llengua natural i pròpia d'ús preferent a Catalunya, per tant, totes les administracions l'utilitzen per defecte, però es reconeix el castellà per raons demogràfiques, sobretot. Ja sabeu que hi ha un 53% dels 7 milions i mig de ciutadans de Catalunya que són castellanoparlants, el 90% dels quals entenen perfectament el català i molts d'ells el saben parlar. Per tant, hem de compaginar amb el nou estat, i no és fàcil, ja he dit que és un tema polèmic, sé que estic a la Selva del Camp i, per tant, la majoria deveu ser catalanoparlants, però, esclar, aquest mateix fet el plantegem exactament igual a Gavà, a Viladecans, a l'Hospitalet, i allà el públic és molt diferent, com us podeu imaginar, on sigui. Per tant, això ho haurem de mirar a encaixar. Lo important, sobretot, i estic segur que aquesta és una idea que compartim tots, lo important és que no tractem el castellà com, per desgràcia, l'estat espanyol ha tractat el català durant molts anys. Que siguem respectuosos amb el castellà i amb els castellanoparlants, però això sí, que serem absolutament intransigents amb la defensa de l'idioma català, que és el nostre. Perquè, si no, el català com a llengua minoritària acabarà desapareixent davant d'una llengua d'expansió com és la llengua espanyola. I tema últim, i amb això tanco. Si Catalunya ha de tenir exèrcit o no ha de tenir exèrcit. Aquest és un tema que jo us confesso que quan vam començar a redactar el primer esborrany, jo em pensava que no donaria gens de guerra. I sí, valgui la redundància. Sí que en dona, sí. I us asseguro que bueno, és del que més polèmic està generant. I gent que, inclús de l'àmbit progressista, i us diré noms, en Miquel Sellarès, en Carot Rovira, etcètera, etcètera, són favorables a que Catalunya tingui un exèrcit petit, molt professionalitzat, en fi, diuen que sense exèrcit no hi ha estat. Bé, jo us donaré la meva modesta opinió i és la proposta que entregarem el dimecres al Parlament de Catalunya. Nosaltres proposem que Catalunya no tingui exèrcit, no tingui forces armades, perquè el pressupost que necessitaria l'exèrcit català, que vindria a ser més o menys equivalent com el d'Àustria, són 17.000 milions d'euros. Sabeu el que es pot fer amb 17.000 milions d'euros? Tot allò que us he dit de la pensió, 1.000 euros, de que tothom tingui habitatge, en fi, la llei de dependència, posar-la realment en compliment efectiu. Es poden fer moltes coses. El pressupost de la Generalitat, perquè us feu una idea, en aquests moments és de 47.000 milions d'euros. Per tant, 17.000 és un 20%. Són molts diners. Però no només per raons economicistes, que també, sinó per qüestió de principis. Nosaltres no pensem envair a ningú, no? Ni volem que ningú ens envaeixi, ni ningú ens ataqui. Per tant, de què serveix tenir un exèrcit, per molt petit i professionalitzat que sigui? A més, a bufetades, la història ens demostra que els catalans sempre acabem perdent. Sempre. No en sabem, no tenim aquest esperit, com es diu allò, aguerrido, no?, que tenen els espanyols, l'Ardo Guerrero, no el tenim. I, evidentment, no tenim cabres que desfilin davant dels exèrcits. Som així, i em estic molt orgullós que siguem així. I si algú pensa, legítimament, home, però si diem que volem estar a la Unió Europea, perquè almenys els primers anys ja haurem d'estar a la Unió Europea, ho necessitem, després ja ens ho plantejarem, si no millora l'estat actual de la Unió Europea, potser ens haurem de plantejar d'aquí 10 o 15 anys, Si ens hi quedem o ens n'anem, us recordo que Finlàndia, Noruega, Suècia no hi són, a la Unió Europea. Anglaterra vol marxar. Anglaterra vol marxar, el Brexit, etc. Per tant, ja ho veurem, però d'entrada hi hem d'estar. I això sí, hem de reconèixer que el tractat de la Unió Europea, el de Lisboa, l'última reforma, diu que si estàs a la Unió Europea has d'estar a l'OTAN, per força. Per tant, Catalunya estarà a l'OTAN? Sí, si vosaltres ho voleu, que l'última paraula teniu els ciutadans. Sí que hi serem, però sabeu què diu el tractat de l'OTAN? Diu que tots els estats membres han de contribuir d'alguna manera amb els objectius i finalitats de l'organització del tractat de l'Atlàntic Nord. És a dir, no diu que hagis de portar necessàriament forces armades. I hem sondejat a gent de l'OTAN i ens diuen que és perfectament possible que Catalunya, que la futura República de Catalunya, contribueixi a través de personal humanitari. Metges, infermers, helicòpters d'evacuació de ferits, tendes de campanya, material sanitari, etcètera, etcètera. Ajuda humanitària en un conflicte extern. Bé, els catalans, la solidaritat
no ens guanya ningú, eh? Quan ha sigut menester, que ho hem demostrat mil vegades, que som els primers, doncs perquè la futura república, institucionalment, no pot tenir preparat un contingent de protecció civil, que també ens serviria per casos de catàstrofes internes, en comptes d'unes forces armades, 10.000 soldats joves a dintre les casernes no fotent res durant tot el dia, anar tirant trets al camp d'instrucció, em direu si això serveix d'alguna cosa avui en dia. I per descomptat, el més important per mi, que cap català ni catalana perdi la vida en un conflicte bèl·lic ni mati a cap altra persona per una causa que no és la seva. Si jo no ho vull ni pel meu propi país, això, la llibertat no l'hem d'aconseguir a trets, sinó que l'hem d'aconseguir amb les nostres armes, que són les eines, com sabeu perfectament, de la paraula. Jo sempre ho sintetitzo amb el Sant Jordi, no? El llibre i una rosa. Aquestes són les nostres armes. La cultura, el diàleg, la mà estesa a la gent. Tampoc que ens vagin donant garrotades, això tampoc, eh? Però aquesta és la proposta que us tinc, que no tinguem forces armades. Insisteixo, els catalans ho heu de decidir en aquest període de participació ciutadana que s'obrirà pues, d'aquí un mes o dos mesos. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta exposició d'on érem, on som i on anem, on volem anar, que crec que ha sigut molt il·lustrativa i, clar, davant no és debat, sinó hi ha preguntes. Tota conferència la acabem sempre amb un torn de preguntes i després acabarà l'acte del Josep. Qui vol fer una pregunteta? Endavant. El resum, suposo que és un resum molt europeu i molt ben fet del que és la Constitució que proposeu. Jo no sé si té un preàmbul historicista, sí. Perquè en cas l'expliqueu i a mi m'agradaria que hi fos aquest preàmbul historicista, en el sentit de dir, per exemple, no? El president de la República Catalana és l'hereu de Carles II d'Àustria, l'últim rei català derrotat per Felip V. No? I ja sabem que hem de ser una república, però de la mateixa manera que els presidents de la República Francesa són hereus dels antics monarques francesos, amb tots els drets lliures, per exemple, el rei de França, com a descendent també pel part que fos del comte de Foix, era un príncep d'Andorra, el rei de França. Un cop el rei de França desapareix i hi ha un president de la República Francesa, el president de la República Francesa és un príncep d'Andorra. Això és un príncep d'Andorra. Per tant, això crec que també s'hauria de dir, en el sentit de dir, escolta'm, que no sortim com un bolet del no-res, sinó que venim d'una història anterior, suposo, crec que això hauria de dir el preàmbul, i això s'hauria de... quedaria bé dir-ho també, no? Oh, i tant. Us agraeixo molt aquesta intervenció perquè, efectivament, és una de les coses que segurament hauria d'haver dit, però, esclar, no, en tot no hi penses, eh? I no ho pots dir absolutament tot. Mireu, en el preàmbul d'aquest primer esborrany de text constitucional participatiu, que quedi molt clar, que fins al redactat de la Constitució definitiva pel Parlament de Catalunya, doncs, evidentment, tindrà esmenes, com molt bé us he dit, comença de la següent manera. Preàmbul. Un dels usatges més antics, segle XV, que varen donar lloc a la darrera compilació de les Constitucions i altres drets de Catalunya dut a terme l'any 1701, és a dir, la que provarem serà l'última, però recordo que del 1281, any de la primera Constitució de Catalunya, Castella no existia, Espanya no existia, fins a l'any 1705 se'n van aprovar 11 de Constitució, aquesta serà la 12. La 12a Constitució de Catalunya.
Doncs ens recorda el següent, un dels usatges més antics. Cada nació redacta la seva pròpia llei. En compliment d'aquest mandat dels nostres avantpassats, el poble de Catalunya, conscient que els poders de la nació emanen de la voluntat lliure i sobirana dels ciutadans, etc., etc., etc. I un altre apartat també en clau històrica. Paràgraf número 3. Els catalans, actuant en plena llibertat, sabedors que la nostra història així ho demana, des que l'any 1714 van ser abolides les nostres constitucions i drets vigents des del 1281, tot reivindicant amb fermesa i orgull el nostre passat, afirmem l'existència actual de la identitat nacional catalana i conscients que, és a dir, una altra referència històrica. Una anècdota, si m'ho permeteu, i n'hi ha alguna més de referència en aquest nivell. Dels Reis, com podeu veure, no en parlem, però precisament per això volem que els ciutadans, amb aquest procés de participació que durarà 6 o 7 mesos, hi feu totes aquestes aportacions. Per tant, li demano amb tot el carinyo que quan vostè tingui l'oportunitat que us passi la fase participativa aquí, a la Selva del Camp, feu alguna referència a això. Una anècdota. Quan vam lliurar en l'equip de redactors, que som 17 persones en total, d'aquest primer esborrany, hi ha un historiador, n'hi ha un. I en el moment en què vam entregar un primer text provisional a una sèrie de personalitats de Catalunya, un d'ells li vam lliurar, ara no me'n recordaré del nom, sí, perdó, a l'historiador Armand de Fluvià. I es veu que al cap de 24 hores el va trucar indignat amb el nostre col·lega historiador, dient, però què feu? Us heu deixat, en l'article que parlem dels símbols, de la bandera, de l'himne, els segadors, la bandera, no l'estelada, sinó la senyera, etcètera. Diu, us heu deixat l'escut? No poseu res de l'escut? I Catalunya ha de tenir un escut? Però esclar, li va dir, ostres, envia'ns quin és l'escut històric de Catalunya. Sabeu què porta l'escut històric de Catalunya? Una corona. La corona reial del rei Jaume I. Esclar, de moment no ho vam posar. Però es pot posar, no passa res. Però estem tan farts de monarquies, tan farts, que és que crear la república posant un escut monàrquic... Ja ho sé que la història és... Exacte, aquest. Podria ser aquest. Per tant, més deures que us poso, ja ho veieu, sortireu d'aquí plens de feina. Quan tingueu el procés participatiu, dieu-nos si creieu que hem de tenir escut, no l'hem de tenir, si hem de recuperar l'escut històric amb la corona de la sobirania reial, si hem de posar el republicà, si no n'hem de tenir, etc. I em permeteu que us digui quin és l'article d'aquests aproximadament 100. És una constitució curta, ens hem fixat, com us dic, en constitucions nòrdiques, i el que no volem és un mamotreto com la constitució espanyola. Que si us dic que aixequeu la mà als que esteu a la sala, els que us l'heu llegit, segur que no l'aixecarà ningú. Ja que no t'ho sé. Mira, un. Jo estic en ell, jo. Un. I jo perquè la necessitava saber per les oposicions de jutge, com us podeu imaginar. Però és que és infumable. La vaig llegir i vaig votar no. És que és infumable, tu. Una frase principal, 7 subordinades, 14 gerundis, cap punt i coma, ni punt ni a part. Qui ha redactat aquesta barbaritat, no? En canvi, aquesta ja l'entendrem de seguida. La llevadora. Els militars això de redactar molt no en sabien. Doncs, com us podeu imaginar, aquests 100 articles amb l'equip d'experts ens ha costat una feina de més d'un any. Hi havia articles i apartats que portaven hores i hores de discussió i al final dèiem, bueno, deixem-ho, però ens posem d'acord i ja continuarem la setmana que ve, etcètera, etcètera. Perquè tot això, aprofito per dir-ho, ho fèiem en el nostre temps lliure, no en les nostres hores de feina. I no tenim això, doncs algú ha rebut. L'article que menys ens va costar, jo crec que ens va costar aproximadament uns 5 minuts de reunió. Us el llegeixo. Disposició final derogatòria. La publicació d'aquesta Constitució deroga en el territori de Catalunya la Constitució del Regne d'Espanya del 6 de desembre del 78. Punt final. S'ha acabat. Un lingüista, i tant. Sí, i bé, potser
un dia ja vam parlar amb ells, llavors encara no estàvem tan organitzats com ara. Recordo que em vau facilitar molt amablement la vostra targeta, allà, com dius, aquella sala on vau parlar, suposo, la darrera vegada. I, clar, ja sabeu que haurem un nou contacte, perquè la nostra proposta és de les tres que heu anomenat la tercera. Sí, sí, ho sé, és a dir, clar. No volem, tot i que s'ha transversat i s'ha dit al revés... Sí, hi ha hagut una interpretació mal intencionada, la veritat, eh? Sí. Molt mal intencionada. Jo no el comparteixo al 100%, però he de reconèixer que gairebé tot el que es diu allà és cert, és cert. I el risc de perill del bilingüisme és cert. Però, és clar, és un tema precisament tan complex i polièdric que, si em permets, abans de fer públic un comunicat com aquest, que ja heu vist, la que s'ha organitzat, s'hauria d'haver consensuat una mica més amb altres sectors de la societat, no? Però bé, és bo, això contribueix al debat, sí, sí, cap problema. Sempre una de les crítiques que se'ns fa és precisament l'oportunitat, però a veure, nosaltres no li vam demanar a determinats polítics que podríem, com que som la família, la majoria del vostre partit, no els vam demanar que es pronunciessin i pel seu compte, sense consultar-ho a ningú ni consensuar-ho a ningú, comencessin a dir la primera opció. Sí, sí. A Catalunya serà oficial tant el català com el castellà. Perquè això és la mort anunciada de la llengua catalana, com saben tots els sociolingüistes. Potser els polítics no ho saben, la gent del carrer pot tampoc ho sap, però la gent que s'hi dedica, jo soc lingüista, però no sociolingüista, sociolingüista soc allà, però no soc cap expert en sociolingüística, en sociolingüística. Però els experts en sociolingüística, tots estan d'acord que una situació com l'actual de tractament de llengües legalment que tenim a la Catalunya actual i de l'estat espanyol, comporta la mort de la llengua feble, o sigui, la mort i la desaparició, amb un perill o tres de generacions, evidentment cap dels que som aquí veurem la desaparició del català. Això ja ho sabem. No, perquè és una cosa que és a base d'anys, no? Però mira, avui mateix una persona que ha viscut a Alsàcia em comentava que Alsàcia era de part d'Alemanya, però és dintre de l'estat francès. En tres generacions, la gent jove ja no saben ni tan sols alemany. En canvi, si l'avi d'aquest gent jove, amb el fill parla francès. I en tres generacions s'encarrega de llengua alemanya d'Alsàcia. La llengua històrica que li surt. I això que és una llengua forta. Sí, i això que vostè té a Alemanya, sí, sí, és una llengua completament forta. Sí, sí. Si aquí a Catalunya cometem el disbarat de mantenir l'actual estatus legal de català i castellà com tenim fins ara, ja dic, nosaltres no ho veurem, però en tres generacions, màxim quatre, el català desapareix. I això tots els sociolingüistes estan d'acord en aquest punt. Per tant, qui us ho va demanar, aquests polítics, alegrement i sense consensuar amb ningú, van començar a dir que aquesta situació no es modificaria? Fins i tot n'hi ha alguns, i no diré noms perquè ja els sabem, que van arribar a dir no, és que en la situació lingüística no canviarà gens. No, no, serà oficial el català i el castellà tindrà un cert reconeixement. No canviarà res. Doncs si no canvia res, ja veiem el que passa. A cada vegada perdem un llençol. I bé, per tant, sí. Això, per aquest motiu nosaltres vam considerar que ens havíem de pronunciar. Perquè els altres ja s'havien pronunciat en sentit contrari. Entenc, aleshores, la nostra opinió és no hi ha oficialitat, si estiu als Estats Units, però la llengua del país és el català. Natural i pròpia, i d'ús preferent. Els que parlen en castellà, perquè també hi ha gent que ens ha dit prohibireu el castellà. Això no ho planteja ningú. Els que parlen en castellà... A part dels de Ciutadans, si t'ho diuen contínuament... Però tampoc fem la 15-0. Si hi ha algú que aquí a Catalunya parla alemany, romanès, àrab, etc. A veure, la reflexió que està plantejant el vostre convidat és molt pertinent i, efectivament, el manifest del grup Koiné ha generat, obert la caixa de Pandora, m'atreviria a dir jo, amb el tema de l'idioma. I des de l'àmbit polític, no només d'Esquerra, també de Democràcia i Llibertat, també de la CUP, inclús del CUP, del PSC, per no dir-ho,
Pepe i jo, i a Ciudadanos ja no els desmento, perquè afortunadament a Catalunya que va tenen un pes més residual, afortunadament. Això demostra fins a quin punt els catalans són intel·ligents. Però dit això, entre tots els partits polítics hi ha un cert consens en que això seria l'ideal, defensar ultrança el català i que fos l'única llengua oficial o ni tan sols s'esmentés. Però esclar, és veritat que també hi ha molts experts en estadística que ens diuen que no hem d'oblidar mai que el 53% dels 7 milions i mig de catalans, de persones que viuen a Catalunya, tenen com a llengua habitual, llengua materna, el castellà. Bueno, això és el que ens surten les estadístiques. Són d'origen castellanoparlant familiar, però que tinguin com a llengua habitual el castellà no rinda. La llengua, l'ús social de la llengua... Perdona, aquesta xifra del 50 i tant si les tres que veieu, és la xifra de persones que, quan eren petits a casa seva, parlaven castellà. Però jo conec molts, i segur que fins i tot hi deu haver a la sala, i tots ens coneixem, de persones que a casa seva, de petits, parlaven castellà. Fins i tot parlen en castellà amb els seus germans. L'altre dia me'n trobaven dos. Deia, jo amb un germà parlo en castellà, perquè de petits sempre han parlat en castellà. Però ara són gent que parlen català, però sempre de debeu. Bueno, ja ajustarem les estadístiques, però em reconeixereu que és cert que hi ha un percentatge important de gent castellano parlant amb el tema de l'ús social, Passeu un micro allà. Gent que quan va a l'Ajuntament o quan va a fer un tràmit utilitza el català, però en canvi passa una mica com a les escoles. Sabeu, sabut tots, que al pati la llengua d'ús majoritari és el castellà i en canvi a dins l'aula és el català. Són aquelles dicotomies que estan passant a la nostra societat. Per tant, jo l'únic que us puc dir amb aquest tema és que, sobretot, mirem de consensuar la solució final. Perquè ens hi juguem molt, ens hi juguem molt. La paraula de senyor. Jo m'hi vaig dir, em coneix perfectament. Bé, jo sóc un dels signants del manifest, no el manifest, sinó del document de matisos que vam fer al grup Coi. Em sento una mica interpel·lat, no? La veritat és que això requereix un monogràfic. Evident, evident. Mira, jo, sí, permetem 5 segons, Aniria bé que dintre d'aquests actes que anireu fent de sensibilització i participació convideu algun expert en temes de llengües. O a dos. Un d'una corrent i l'altre d'una altra corrent. Perdó, endavant. Sí, jo no vull entrar ara en el fons. Seria això, objecte d'efectivament un acte per poder parlar molt de detalls. Sento interpel·lat perquè, efectivament, he format aquest grup d'especialistes, de sociolingüistes que diuen que ens ocupem, en definitiva, de poder avaluar i testar la mentalitat de l'ús de la llengua. M'encarrego de fer els informes anuals sobre la llengua, per tant, tinc una certa responsabilitat sobre aquesta situació, sobretot també des del punt de vista professional. No? Jo, si hi ha alguna cosa que poso, diguem-ne, en qüestió del manifest del compliment, que el manifest de soldats importants, com és posar el tema de la llengua, altra vegada damunt de la taula, amb la gent de la sociopolítica, i per iniciar un debat, que semblava que s'estava evitant. Si algunes coses poso en qüestió, en aquest document de matisos, no esmena a la totalitat, estem parlant d'un document de matisos del compliment, és sobretot d'una manera, diguem-ne, el determinisme fatalista que presenta en l'exposició de la llengua catalana, que ara mateix en Joan Maria Virgili, diguem-ne si pot tenir incluït una mica en la seva exposició, el català té diferències, per descomptat, el més important de tot és l'ús, tenim un diferencial que posa a l'ús, en llengua habitual, en el català, a favor del castellà. Però també té fortaleses importants. Fortaleses importants que ens fan pensar que anem, diguem-ne, en un procés lent, però, que a més s'han de complir, per descomptat, però amb una direcció, certament, que ens fa pensar que malgrat trobar-nos en una situació d'alteració de comunicació tan profundíssima com la que hem dit, estem parlant de les jornades migratòries importantíssimes al tercer quart del segle XX d'una banda i al combat del mil·lenni de les migracions internacionals, estem parlant d'un veritable miracle des de l'UNEM, que els indicadors més importants que són el pas de la llengua inicial, la llengua d'identificació, ens són favorables. Per tant, el català no s'ha de capacitat d'atenció. Es guanyen fluxos de parlants en aquest sentit, quan podria passar absolutament el contrari.
o de la televisió internacional, també és positiva. És a dir, a l'hora del plantejament del determinisme per la vista tan gran, hem de vigilar una qüestió per a nosaltres central, i és que, certament, no hipotequem la percepció dels propis catalans governants sobre la viabilitat futura del que és la llengua. Nosaltres tenim una llengua que va molt bé, realment tenim una llengua que hem de ser capaços d'enlairar-la en aquesta societat com a eix comunicatiu central, per exemple. I presentar-la com una llengua que se'n va enormes sense donar... Teniu permís al professor ja intervenir estudis? Sí, i vols entendre el debat estrictament sobre això? Aquestes dades que nosaltres tenim, estem disponent, etc. No siguen vàlides, no siguen, hagin estat fins i tot manipulades, clar, certament això no hi ha funcionat, però el problema és la percepció que vostè, perquè tots coneixeu. Escolteu, que quan es conseguís és molt important, i és molt important. I d'altra banda, això que dic d'una banda és aquesta qüestió, i de l'altra hi ha una qüestió per a mi central, i és, diguem-ne, el tema de les migracions. En el sentit de l'oportunitat o no del plantejament d'aquesta qüestió, escolteu, la xifra que acaba de donar el nostre conferenciant és que nosaltres tenim una... A Catalunya tenim un terç de la població que és de llengua inicial catalana. I més de la meitat, el 55%, que és de llengua inicial castellana. Tenim un migració de 24 punts. En canvi, la llengua d'identificació, que és un concepte que fa, que més enllà de la llengua que has après a casa, pot ser en la vida social, hi ha moltes llengües que tenen adoptes una altra, i sortim guanyant. I aquest diferencial de 24 punts es converteix en un diferencial de 11 punts. Hem guanyat, hem atret parlants de l'altre grup lingüístic. Això és lent, com tots els processos socials, però la direccionalitat l'hem de poder establir com a positiva. I sobretot el que hem de poder veure és que necessitem un plantejament necessitem a les noves migracions, necessitem un debat en què ens cal guanyar més adeptes per al procés, necessitem plantejar-nos una proposta lingüística que pugui ser assumida, que no renuncia per descomptat a el que català passa el paper central de la comunicació en el nostre país. Però no us oblideu d'una cosa, que la preeminència del català s'anirà en un context molt bilingüe. Això serà així. I a partir d'aquí podem donar tot el que però a veure com us hem de tot això ho mereix. Perfecte, ja veieu si és polièdric aquest tema, eh? Molt bé, ens ho apuntem per una pròxima debat obert sobre aquest tema lingüístic que creiem que pot ser molt interessant també. El temps s'estira una mica a sobre, sí. I per acabar l'acte comptem aquí amb el Josep Rufà d'Esquerra Republicana, que és el que ha fet el possible aquest contacte i l'acte d'avui. Sobretot agraïm des del col·lectiu 25 d'abril aquesta ajuda i la presència del Josep Santiago Vidal, que crec que ens ha posat molts deures i els hem de fer. Gràcies. Fins aquest. Fins aquest. Bé, jo seré molt breu. Fa 5 anys, quan preparàvem les consultes el 25 d'abril, que vam participar amb molta gent que les que estem aquí, doncs molts no ens pensàvem on podríem arribar si érem bastant tossuts amb el tema de la defensa de Catalunya, la defensa de la llengua i la defensa dels nostres drets, no? Jo estic aquests 4 mesos, 5 mesos des que estic representant-vos amb molts de vosaltres al Senat, tant si m'heu votat com si no, al costat del Santi Vidal us haig de dir que he après molt escoltant-lo, perquè realment val la pena només per estar al seu costat, doncs l'oportunitat que m'heu donat durant aquests mesos. Però també donar gràcies al col·lectiu que des del primer moment que es va pensar en fer un col·lectiu per continuar el tema de les consultes, que no es perdés aquesta flama, aquí a la Selva, doncs se va crear un col·lectiu que ha treballat molt. És un col·lectiu que és molt transversal amb el tema d'aquestes xerrades de diferents partits, de diferents entitats,
Això ens vol dir que estem treballant, Lluís, a tots els que esteu al secretariat del col·lectiu 25 d'abril, donar-vos les gràcies. De fet, no em va costar gens fer vindre el Santi, perquè el tenia costat, i llavors si sabia que em deia que no, cada dia a la cafeteria li diria Santi, que no vens, Santi, que no vens. L'únic que vam patir, per si hi havia eleccions o no, que la gent canviés. Per sort, no hem tocat la gent del Santiago Vidal, ha pogut vindre aquí amb nosaltres. Espero que properament, si dura una mica la propera legislatura, de cara a final d'any, doncs portar un altre ponent, si voleu, creïble, però jo crec que ara és el moment de fer el debat de tot el que ha apostat una mica en Santi, el treball que han fet ells, doncs de poder debatre-ho. Jo crec que això ho han de debatre tots els que estem en aquesta sala i molta més gent, en diferents àmbits, uns coneixedors més d'uns àmbits i uns altres temes, i crec que, bueno, que és necessari de fer aquesta reflexió, d'haver-te escoltat, Santi, i donar-te les gràcies personalment per com ens has portat com a grup, perquè penseu que Esquerra Republicana al Senat fins ara només teníem una persona, per tant l'Esther Capella, ara és diputada, vam anar tots 8 nous, que no ens coneixem entre nosaltres, quasi, tenim un referent que era el Santi, però els altres es desconeixíem. El que ha fet el Santiago ha sigut per mi una cosa increïble, no? Que gent de diferents procedències, gent que treballa amb l'empresa privada, gent que és del sector públic, gent que està a càstig parlamentària però que estava treballant amb el tractor, pagesos de Gandesa, doncs que estiguem allà, coordinar un equip humà com aquest, li ha estat fàcil perquè tots hem posat la nostra voluntat, i crec que esperem que els futurs representants, siguin els que siguin, doncs que segueixin en aquesta línia, defensant els nostres ideals allà i defensant Catalunya, com diu el Tardà. Nosaltres volem ser l'exèrcit no militar, no armat, davant d'aquesta situació d'Espanya. S'ha d'aprofitar el moment, a Espanya no tenen clar el que volen, i tenen uns partits polítics que no saben el que fer, perquè no saben si s'han de refundar, no saben la situació catalana com l'han d'agafar, i és un moment que nosaltres en paral·lel seguim treballant, ara que jo no estic de senador, que estic en funcions, que dic, jo segueixo treballant amb el territori. Per què? Perquè el primer dia, si m'hi trobo de senador, continuo portant les nostres propostes, i si no els hi passaré als meus companys de partit que estan allà. Agrair-vos la presència a tots els que esteu aquí, a la part de la família i regidors d'altres pobles que heu vingut, sempre es va agrair-ho i tornar-hi a donar les gràcies al col·lectiu per organitzar aquestes jornades. Moltes gràcies.